Els verdinegres van fer un molt bon inici de partit, arribant a la mitja part amb un còmode 52-34 gràcies a un gran joc col·lectiu. A la segona part, però, el Betis va retallar diferències ficats en el partit a només 6 punts dels de Badalona, però la penya va reaccionar i va acabar sentenciant el partit amb un Pau Ribas i, sobretot, un Antetòmic espectaculars. Crec que hem sortit molt, molt concentrats, molt ficats, sabíem de la dificultat que té cada partit a la CB i més contra un equip que té necessitat, i crec que a la segona part, a la primera part, hem estat molt concentrats. Segurament ens haurem comès algun error, però molt ficats, molt posats. Fins a 5 jugadors van anotar o superar els 12 punts anotats i Carles Duran va donar especial protagonisme a Yannick Crac, que va sortir de titular i va ser un dels jugadors que va fer 12 punts, i Miguel Malik Allen, que va tornar a disposar de minuts. El màxim anotador amb 16 punts i qui va estar a punt de firmar un triple-doble, però, va ser Antetòmic, que defugia protagonismes i reconeixia que el Betis té millor equip del que indica la classificació. Creo que en primera parte hemos jugado bastante bien, hemos cogido una ventaja amplia, una ventaja importante, pero hemos visto los últimos partidos de Betis son casi iguales. Primera parte mala y la segunda pues a tope, y hoy han demostrado que son un buen equipo con muchas bajas, pero que tienen calidad. La nota negativa del partit va ser que Simon Birgander es va ressentir de la seva lesió al dit en rebre un cop, tot i que es descarta una nova lesió. La penya tanca amb aquesta victòria el 2022 i jugarà el seu pròxim partit el 3 de gener a la pista del Bàsquet Girona.